amb entusiasme i il·lusió Nadales en català i en anglès, per desitjar-nos a tots unes bones festes. Demanem que durant tot l'acte es mantingui el màxim de silenci dins la sala per a poder gaudir de l'espectacle i ajudar els nens i nenes a concentrar-se per a fer-ho millor possible. Molt bé, Villada, doncs crec que ja no hem de recordar res més i ja podem començar la cantata de Nadales del 2015. Els primers que pujaran a l'escenari a cantar són els més petits de la nostra escola, els nens i nenes de la classe de les cases. Ens volen cantar una Nadala molt coneguda per a tots. Ara ve Nadal. de quan nosaltres érem com ells i estaven cantant com ells? Doncs sí, Carla. Ja han passat uns quants anys d'això, però és com si ho estiguéssim vivint un altre cop. Quins moments més macos. Vinga, va, prou de nostàlgia, Biel. Ara cantaran els nens i nenes de la classe dels arbres, que han preparat una cançó molt bonica que ens parla de bons desitjos de Nadal. Endavant amb la cançó del fanalet.
cantaran una nadala molt popular, el 25 de desembre. Extraordinaris aquells nens i nenes de Pecín. Com es nota que són els més grans d'educació infantil. Vinga, no perdem més el temps, que els nens i nenes de primer ja estan ben nerviosos i ben a punt de cantar. Em sembla que tenen una mica de son, doncs anem ràpid a veure si es dormiran. Amb tots nosaltres, els alumnes de primer, amb la cançó Bona nit.
nens de primer. I que macos i graciosos amb els seus pijames. Ho han fet molt bé. Tu saps qui és Santa Claus, Biel? I saps que als diferents països del món d'aquest personatge tan estimat els nens es diu de diferents maneres? Doncs ara els nens i nenes de segon de primària ens ensenyaran cantant la Nadala en anglès, Rodolph, Ray i Muscat. amb barba, però els de tercer ja tenen pressa per a sortir a cantar un rock. Ah, sí? Un rock? Sí, un rock molt marxós, el rock de Nadal.
Extraordinaris aquests nens i nenes de tercer i quin moviment. I seguim amb els més grans de primària, els alumnes de sisè. Que som nosaltres. Sí, Biel, tranquil. Ara anirem amb els vostres companys ben aviat, però abans hem d'explicar una mica l'argument d'aquesta cançó de Nadal. Saps què, Carla? Que ho facin per nosaltres, o si no, no arribarem a temps per acompanyar els nostres companys de classe. Well, it's Christmas Eve in the daytime. I know it's sitting and see another one. And then we sang a song. The red old buttons you. I turn my face away and dream about you. God, I love you.
I ara, els nens i nenes de quart ja estan preparats per recordar que Nadal és temps de festes i celebracions, temps d'amor i comprensió, temps de ballar, temps de regals, intercanvi de petons i temps per cantar. Ens cantaran la cançó Merry Christmas, Everyone. Sí.
Villar, tornem a sortir ja que cantem junts els nois i noies de 5è i 6è. Tots els que nosaltres us volem interpretar una cançó molt maca que volem dedicar a les persones que més estimem.
noches més tendres. Nens i nenes, professors, mares, pares i tots els que esteu aquí presents, esperem que us hagi agradat i hagi gaudit d'aquest festival. A tots vosaltres, molt bones festes! Bona tarda. No cantaré jo, malauradament. Després d'aquest magnífic festival de Nadal, vull agrair la feina feta per tots els alumnes d'infantil i primària i felicitar a tots els membres de la Comissió de Nadal que, juntament amb la resta de mestres i professors de l'escola, han fet possible el ja tradicional concert de Nadal de l'escola. Per tots ells, un fort aplaudiment, sisplau. Alumnes, pares i professors, recordem el lema del curs. Atura't, pensa, actua. Atura't perquè tots junts podem somiar un món nou. Un món en què res sigui orfe de llum, perquè Nadal és llum. Somiem un nou demà fet d'amor, ple de futur, ple d'il·lusió, perquè arriba el Nadal. Tinguem coratge per viure l'esperit del Nadal cada dia. Pensa, perquè les nostres mans siguin sempre generoses i solidàries, perquè els nostres passos transitin ferms, perquè les nostres boques sàpiguin pronunciar paraules que animin, que perdonin. Actua. Esborreu la pissarra dels mals moments i ompliu-la d'il·lusions una altra vegada. Esborreu les distraccions, les faltes, els errors, perquè cada vegada que esborreu esteu creant el camí per tornar a aprendre. L'Escola Pia Targa us desitja un bon Nadal 2015 i una bona entrada d'any 2016. A tots vosaltres, gràcies per la vostra col·laboració. Tots som escola. Em sembla que us faran un pis.